Estem al segle XII i així tenim una conversació entre un joglar i la senyora Analais. Joglar, on estaves? Senyora Solais, estava pel món, per l'església... Mentider, tu lo que no vols és donar-li la carta. Que sí, et dic la veritat. Tenia que ir a l'església, la meva dona... Deixa de bramar, rata immunda. Que sí, que la meva dona estava molt mala, tenia febre molt Això alta. són excuses. Em pots dir una sola raó de per què no envies la meva carta? La senyora Azalais, saps que em matarien. El teu home no suportaria. M'estàs suposant que no sóc lliure de fer el que el meu home m'està fent? No puc cantar-te el poema. Per què? És el de treball. M'han amenaçat. Per què? Qui? La teva mare m'ha dit que em tallarà les mans si no el faig per ordres del papa. Ara estem al segle XV, on Jaume Roig visita el convent on està Sor Isabel de Villena per a parlar sobre l'obra, i el cosí el demana matrimoni a Sor Aldonza. Supervisaré jo l'obra, d'acord, Jaume Roig? Val, però no és treball per una monja com tu, Sor Isabel de Viena. I això per què no? No l'estic fent bé? No, és cosa de fer-la els homes. I és que ara les dones no poden fer obres? Les dones són totes unes putes i unes fills del demoni. Per això ho escric al meu llibre. Això és el que li vols dir a la teua filla? No et dona vergonya, Jaume Roig? No vull que llitgi el teu llibre, Isabel de Villena. Jaume Roig, qui no llig no viu. És de veres, Sor Isabel de Villena. Els ho dic als meus fills. I a les teues filles no els ho dieu? No tant. Per què no se... Quin llibre llegiu, a de veritat? Sor Aldonza, abandona el convent i casa't amb mi. Jo puc pagar-ho tot. No puc, estimat cosí. El meu pare va decidir que jo havia d'entrar al convent. Mai he triat res per mi mateixa. Va, Dolça, casa't amb mi. Tindràs fills, cuidaràs d'ells i netejaràs. Oh, cosí, si ja m'estàs posant unes condicions que he complit per a casar-me amb tu, prefereix quedar-me així. Fas el que vulguis, al Dolça. Segle XXI, amb la situació d'Arnau i Rita de masclisme, i Rita sense possibilitat de decisió. Mare meva, mireu-li el cul a Rita. Buah, et done 5 euros si el toques. 5 euros o faig per 3 si fa falta. Arnau, et pareix normal que els teus amics em toquen el cul quan anem de festa? Ets una exagerada, probablement estaven borratxos. Em dona el mateix, no hem de tocar-me'l. Rita, com que te'n vas a Barcelona a estudiar història? No anaves a estudiar empresarials, com t'he dit? Jo estudiaré el que em doni la gana, no. No m'aniré a la fàbrica amb tu i el meu pare. Rita, tu tens que quedar amb mi i amb el meu pare. Jo sóc persona i triaré jo. Jo me'n vull anar a Barcelona. No, tu et quedes a València. Que no. Doncs et vas de ma casa. Doncs me'n vaig.